Hola a tots, soc l'Olivia. Avui tornem amb una seqüència una miqueta més llarga de lo normal. Som-hi? Ens assentarem a sobre el bloc o si vols a terra, on estiguis més còmode, amb cames flexionades o estirades, sempre que estiguis incòmode, sempre saps que les pots estirar. Deixem les mans sobre les cuixes o sobre el genoll, és a dir, tancarem els ulls. Intentarem portar el cos una miqueta endavant i una miqueta endarrere, fins a buscar aquell punt que sentis que tens l'esquena recta. Quan el trobis t'hi quedes. És aquella sensació d'esquena recta, coroneta al cel. Amb els ulls tancats, farem un parell de respiracions ben profundes per començar-nos a centrar en aquest moment. Agafem aire, deixem anar pel nas. Comença't a centrar en el teu cos, agafa aire, deixa anar pel nas. Afluixa't assentant-te bé a sobre dels isquions, o en aquest terra o en aquest bloc. Nota la sensació de fondre't sobre el terra o sobre el bloc. Busquem un parell de respiracions naturals, intentant no manipular, ens anem centrant en aquest moment, deixant els pensaments que passin. I a poc obrim els ulls. Començarem a moure primer una miqueta el nostre cap. Agafant aire deixarem el cap endarrere i al deixar anar començarem a fer un cercle. Endavant, deixes anar. Agafes aire, vas endarrere, mirant cap al cel. Endavant, afluixes, deixes anar. I endarrere agafes aire. Quan tornem a baixar canviarem el sentit del cercle cap a l'altra banda, agafant aire darrere, deixant anar davant. Agafant aire darrere, deixant anar endavant. Una última endarrere i una última davant. Ens quedarem aquí amb el cap penjat, intenta afluixar bé les espatlles, posem les dues mans entrellaçades, els dits, a sobre del cap. I aquí ens deixem anar els colzes, els braços, les espatlles, intentem estirar darrere. Agafem aire, obrim, a davant. Deixem anar, afluixem el cap, barbeta al pit, colzes s'afluixen. Sentim l'estirament a les cervicals. Agafes aire, allargues. Deixes anar, tornes a notar la sensació cervicals. I agafem aire, allarguem. Al deixar anar, afluixem. Deixem la mà esquerra sobre el genoll i la mà dreta la col·loquem a darrere del cap, més o menys. Intenta buscar la zona de coll, pujar fins a aquesta zona que tens uns ossets que surten i aquí deixar la mà, mirar cap al genoll dret, agafes aire, el deixar anar fluixes, intentant buscar barbeta al pit, com si estiressis una mica la part de darrere i volguessis allargar. Has de notar l'allargament a la zona de cervicals i tot el coll al costat. Tornem al mig, amb les dues mans agafem aire i el deixant ens tornem a afluixar. Agafem aire, ens obrim els colzes, coroneta al cel, el deixant anar afluixem. Agafem aire, allarguem, el deixant anar afluixem. Tornem a deixar la mà dreta sobre el genoll, la mà esquerra darrere, seguim el coll fins a arribar a aquests ossets. Agafem aire, el deixant anar, intentem portar la barbeta cap al pit, o com si volguessis mirar la teva axil·la i mirant cap al genoll esquerre, afluixem aquí. I mirem endavant, agafem aire, allarguem els braços, els estirem fins al cel i el deixem anar, baixem. Portem les mans endarrere i estirarem les cames endavant. Movem una mica turmells, un cantó i l'altre, fent una mica de cercles, també movent els dits dels peus. Anem a tornar-li a donar una mica de circulació en aquestes cames. I posem els peus a terra, ens aixecarem. Començarem a fer unes quantes salutacions al sol, per agafar una mica d'escalfor. Agafant aire, pujarem els braços en amunt. El deixar anar, baixarem. Portarem el peu dret endarrere i el seguirà a l'esquerra. Ens quedarem a la planxa per 3, intentant apretar el melic endintre, no deixant-nos caure en avall, intentant buscar una línia, 2, 1. Amb genolls a terra anirem a baixar a poc a poquet, colzes ben a prop del cos, baixes el teu cos a la terra.
Et prepares per fer cobra. Apretes fora el pubis a la terra, cames fortes, espatlles endarrere, amb la sensació sempre d'intentar allargar endarrere. I agafes aire, puges coronet al cel. El deixarem endarrere, dits els peus a la terra i tornem al triangle. Movem una miqueta els peus aquí, un es mou, una cama s'estira, l'altra es flexiona, per 4, 3, 2 i 1. Intentarem caminar cap endavant sense intentar no aixecar les mans a la terra, encara que només siguin les puntes dels dits, camines endavant fins a arribar davant de tot. Un cop tens els peus ja en línia, deixes els braços, genolls una mica doblegats i el melic endintre vas pujant a poc. I tornem, agafem aire, pugem. El deixem anar, baixem. Comences ara amb el peu esquerre enrere, el dret fins a arribar a la planxa i ens quedem a la planxa. 3. Busques espatlles, línia amb els canells. 2. I 1. Genolls a terra. I a poc, amb els colzes ben a prop del cos, intentant buscar força als braços, baixes avall. Agafes aire preparant també per cobra, cames fortes, que no es puguin desenganxar de la terra. Puges en amunt. I deixes anar cap al triangle una altra vegada. Tornarem a moure cames per 4, 3, 2 i 1. I tornarem a caminar intentant no treure els dits de la terra, fins a arribar davant de tot. Cop a davant, flexionem una miqueta els genolls, esquena rodoneta i pugem en amunt. Un cop a dalt portarem espatlles en amunt, agafant aire i el deixant endarrere i avall. Agafem aire, anem amunt i el deixant endarrere i avall. I l'última en amunt i endarrere i avall. Ens tornem a col·locar, entrellaçarem els dos dits grossos i agafant aire portarem els braços en amunt, intentem anar una mica endarrere, casant una miqueta a l'esquena, apretant el gluti i melic endintre, agafem aire. El deixar anar, anirem baixant mentre ens anem col·locant a la cadira, els dits de les mans rosaran a la terra, com si ens assentéssim en una cadira. Allargarem endarrere i ens agafarem a les mans. Intentarem fer un puny, no que no se'ns desenganxin, sinó que sigui un puny. A les dues plantes de les mans s'han de tocar. I allargarem els braços. Intentarem deixar el cap en avall, intentant estirar espatlles endarrere per 3. Intenta allargar els braços tant com puguis, encara que només sigui una mica, encara que estiguis aquí. 2. 1. Tornarem amb les mans al terra i el peu dret es mourà. Anem a fer un primer guerrer. Col·loques el peu de darrere. La sensació és que el peu esquerre, el de davant, està una mica tirat cap a l'esquerra i el de darrere una mica tirat cap a la dreta. I 45 graus més o menys el peu de darrere. Pujarem cap al primer guerrer, agafem aire, les mans estan sobre les cuixes, deixem anar, pugem braços. Ens mantindrem aquí intentant afluixar espatlles, allargar els braços, cadera més endavant, intentem no ficar-nos més pes en un cantó que l'altre, els dos ossets apunten endavant, 2 i 1. Mourem el cos, girarem cap al costat i mourem el peu de darrere, intentant col·locar-nos al segon guerrer. Flexionem a davant, 3. Allarguem la cama de darrere, 2. Apretem melic i gluti, 1. Allarguem cama de davant, agafem aire. El deixar anar, flexionem. 3. Agafem aire dalt. Intenta notar la ingla, 2. Agafem aire dalt. I ens quedem a baix, 1. Anem a portar la mà esquerra a davant del peu, a terra. En copa o plana, el que et vagi més bé. La mà dreta en amunt. Intentem mirar la mà dreta en amunt. Si molesta molt cervicals, ens quedem a baix per 3. 2. 1. Allarguem la cama de davant i posem la mà esquerra sobre de l'empeine davant. Una mica més amunt, a la cama. Intenta no quedar-te aquí enganxat a la cama del davant, sinó que sigui només un punt d'apoyo. Per 3. Apretant melic endintre, allargant braç en amunt, 2. Respirant, 1. Tornem a flexionar i posem les dues mans a terra. Posem el peu esquerre cap al costat, les dues mans ben planes. Intentem buscar que la cadera baixi una mica més, el taló de darrere va endarrere. I farem uns petits rebots. 4, 3, 2, 1. Tornem-hi. 4, 3, 2, 1. L'última. 4, 3, 2, 1. Agafem aire, el deixar anar, la cama se'n va endarrere. Agafem aire, el deixar anar, la cama torna. Agafem aire, la deixar anar, la cama endarrere. I agafem aire i el deixar anar, cama torna.
Última vegada endarrere i des d'aquí el triangle. Ens col·loquem el triangle, allarguem bé l'esquena, respirem. Mirem endavant i comencem a caminar intentant el mateix que abans, sense aixecar els dits de les mans a la terra, arribem al davant de tot. Ajuntem bé els peus i amb els genolls una mica flexionats anem pujant amb esquena rodoneta amb l'alic endintre. I agafant aire pugem braços en amunt. I al deixar anar les mans davant del pit. I tornem-hi. Entrellacem dits grossos. Agafem aire i pugem. Intentem arquejar una mica endarrere. Al deixar anar baixem, rosem els dits de les mans, ens anem assentant a la cadira i a darrere fem aquest puny amb les mans. Allarguem en amunt, estirem bé els braços, intentem sentir espatlles per 3, 2 i 1. Mans a terra. El peu esquerre un pas endarrere. Anem a buscar el primer guerrer a l'altre costat. El peu dret una mica tirat a la dreta, el peu esquerre una mica tirat a l'esquerra i 45 graus. Anem a pujant amunt. Agafem aire aquí i al deixar anar braços pugen. Deixes espatlles relaxades, allargues braços per 3, 2, respirant amb el melic endintre, 1. Anem a obrir els braços i el peu de darrere es mourà. Un segon guerrer. Ens mantenim aquí, 3. Intentem buscar endintre abdomen, glutin avall, 2, 1. Cama de davant s'estira, agafes aire. Al deixar anar flexiones, 3. Agafes aire. I 2. I agafes aire. I 1. Ens quedem aquí. I portem la mà dreta al costat del peu. La mà esquerra en amunt, cap avall o amunt, per 3. Apreta el melic endintre, 2. I 1. Allarguem cama de davant, posem la mà a sobre de la cama, sense apoyar-nos del tot. Ens quedem aquí, 3. 2. I 1. Tornem amb la mà al terra i les dues mans a terra. Anem a obrir el peu de darrere, el taló se'n va endarrere. A davant busca que sempre el genoll estigui en línia. I anem a fer rebots per 4, 3, 2, 1. El rebot és a la zona de cadera. Agafem aire i 4, 3, 2, 1. Agafem aire aquí, al deixar anar, el peu se'n va endarrere. Agafem aire aquí, al deixar anar, el peu torna. Agafem aire i deixem anar darrere. Agafem aire, el deixem anar davant. I última vegada darrere. I des de la planxa pugem el triangle. Respirem aquí, intentem anar buscant talons a la terra i isquions al cel, allargant l'esquena, apretant les mans a la terra i intenta buscar el pes a darrere més que davant. Ens quedem un parell de respiracions. I tornem a caminar, peus cap a les mans. Fins a arribar davant de tot, flexionem genolls, esquena rodoneta pugem, agafem aire, pugem braços i al deixar anar mans davant del pit. Anem a repetir més o menys la mateixa seqüència amb algun petit canvi. Tornem a entrellaçar els dits grossos, agafem aire, pugem en amunt. Al deixar anar tornem a buscar la cadira, flexionem, ens agafem a darrere, fem un puny, allarguem els braços, notem espatlles, intentem estirar una miqueta més, 3, 2, 1. Mans al terra i el peu dret se'n va endarrere i portem el genoll a terra. Intentem buscar el genoll de darrere tan endarrere com puguem, però davant genoll línia amb el turmell. Intentem caure una miqueta endavant amb el pubis per 3. Apreta una mica com si t'estiguessin apretant des de darrere, 2. I 1. Allargarem a davant, intentem estirar la cama i no només assentar-nos a darrere, sinó la sensació de deixar-nos caure davant per 3. Hem de notar l'estirament a la cama, 2. I 1. Tornem a davant. Anem a deixar caure el pubis a la terra, com si tinguéssim un pes aquí. Portem els braços en amunt, agafem aire, i al deixar anar els portem per darrere intentant portar una mà a cada espatlla. Obrim el pit aquí, intentem mirar cap al cel i apretem el cap endarrere, 3. 2. Apreta el cap endarrere, intento obrir. 1. Tornem a davant. Mans al terra i el peu de davant se'n va endarrere. Agafem aire aquí, ens mantenim per 3, 2 i 1. El peu dret ara se'n passa davant. Genoll de darrere terra. Tornem a recol·locar-nos bé. Anem a apretar una miqueta com si ens apretéssim 3, 2,
zona d'ingles, la que es nota més. Un, anem endarrere, com si anessis a sentar, però més és la sensació de portar el teu cos davant de la cama, com si et deixessis anar endavant. 3, peu en flex, 2, 1 i tornes a davant. Tornes a deixar-te caure, agafant aire, pugem els braços i intentem fer el mateix que hem fet abans, intentant passar l'altra mà per davant. Busca la manera d'intentar fer-ho al revés, obrim pit aquí 4, apreta el cap endarrere 3, obre 1, tornem al mig, peu se'n va endarrere, ens trobem a la planxa i des d'aquí una vinyassa. Pots fer-la chaturanga, recorda, genolls de terra o chaturanga sencera. Des d'aquí el cos a la cobra i deixem anar el triangle. Respirem aquí 2 respiracions. Mirem entremig de les mans, flexionarem les cames i si volem saltem o fem un pas endavant. I pujarem amb l'esquena rodoneta, genolls una mica flexionats, fins a arribar a dalt. Agafant aire, pujarem els braços i el deixem anar les mans davant del pit. I repetim. Tornem, entrellacem els dits grossos, agafem aire amunt. El deixem anar, baixem, rosem els dits de les mans i anem a buscar aquestes espatlles endarrere, en amunt els braços, 3, deixa el cap avall, 2, assenta't a la cadira, 1 i tornem mans al terra. Peu esquerre enrere, un gran pas, genoll a terra. Agafem aire, intentem empènyer una mica el pubis, 3. Respira estirant l'esquena, 2. Sentint la sensació a ingle, 1. Allarguem endarrere, 4. El peu cap a tu, 3. Has de notar estirament a la part de darrere, 2. I 1. Tornes a caure davant, agafes aire i el deixem anar, pugem els braços. Palmells de les mans es toquen, arquerem endarrere, obrint el pit, 3. Mira't a les mans, 2. 1. Mans a terra. Anem a la planxa per 3. Intenta apretar fort cames, abdomen endintre, 2. 1. El peu esquerre davant, genoll a darrere. Tornem a apretar 3, com si t'apretessin una mica, 2. 1. Allarguem endarrere intentant buscar caure sobre la cama, 3. I el peu que miri cap a nosaltres, 2. 1. Tornem a davant, deixem el pubis que caigui. I agafant aire, pugem els braços, palmells de les mans es toquen, anem a mirar les nostres mans amunt, 3. 2. 1. Tornes a davant. Anem a buscar una vinyassa endarrere els peus i fes-ho, si vols, amb genolls a terra. Agafant aire, cobra. O si no, com hem fet abans, chaturanga, fins a arribar al triangle. Nota la sensació d'aquest triangle des que has començat ara. Si els talons arriben una mica més avall, si l'esquena s'estira una mica més. Mirem entremig de les mans, flexionem cames i fem un salt o un pas endavant. Pugem amb l'esquena rodoneta fins a arribar a dalt. Tornem a la cadira. Entre els dits de les mans rosen a la terra, allarguem els braços cadira i baixem aquí per 3, 2 i una terra. Navasana. Portem les mans darrere dels genolls, obrim el pit aquí, intentant buscar des del malic apretant 3, com si tinguessis una plata aquí davant, 2 i 1. Agafem aire, el deixarem, intentem allargar les cames i ens mantenim 3, amb el pit obert, 2 i 1. Obrim les cames, tal com les teníem. Intenta't mantenir aquí 3, apretant malic en dintre 2, 1, tornem al mig i a poc ens anem endarrere. Genolls al pit, fem un petit balancí, respirant, posem els peus a terra, anem a portar la cama dreta per sobre de l'esquerra, anem a portar els braços endarrere un moment, agafem aire, allarguem els braços, estirem, nota l'esquena enganxada a la terra i el deixar anar, posem amb creu i deixem les cames que caiguin cap al cantó esquerre. I deixa el cap al cantó dret i relaxa't aquí un segon. Si vols també pots ajudar amb la mà esquerra a baixar una miqueta més aquí. Tornem al mig, que mirem les cames, l'esquerra per dalt, agafant aire primer estirem els braços, enganxem bé l'esquena a la terra i el deixem anar, obrim els braços al costat
I les cames cap al cantó dret, cap al sentit contrari. Si vols pots ajudar-te amb la mà a baixar, si no et quedes amb els braços en creu aquí 3. Intenta mantenir espatlles enganxades a la terra 2. I 1. Tornem al mig. Ens estirarem a fer una petita savàsana, relaxació. Braços al costat del cos. Anem a fer uns petits moviments amb els peus, intentant relaxar-los i deixar-los afluixats. Posa bé espatlles, barbeta al pit i tanca els ulls. Ens centrarem a afluixar el nostre cos des dels peus. Vas començant a afluixar bessons, cuixes, glutis. Vas afluixant la part baixa de l'esquena, la part mitja i la part alta, les cervicals i les espatlles. Vas afluixant els dits de les mans, el braç, el colze, fins a arribar a espatlla. I vas afluixar l'expressió de la cara i deixar el crani relaxat a la terra, ben afluixat. Et centres en la teva respiració, sentint la sensació del cos relaxat, de la ment relaxada. A poc anem movent dits dels peus, dits de les mans. A poc anem movent cames i braços. Posem els peus a terra i sense encara obrir els ulls anem a posar-nos cap al cantó dret. Ens quedem de costat. Inhala i exhala aquí. I amb l'ajuda de mà esquerra ens anem aixecant. Ens assentarem un altre cop. Si necessites el bloc el fas servir. Cames flexionades. Torna a buscar aquest moviment una mica amb el cos per buscar quedar-te amb l'esquena ben estirada. I fem una inspiració profunda, agafant aire pel nas, traient-lo per la boca. I a poc obrim els ulls. Espero que us hagi anat bé, que podeu fer servir aquesta seqüència quan vulgueu, al matí poder quan us lleveu, a mitja tarda, abans d'anar a dormir per poder tenir un son profund. Sigui com sigui, moltes gràcies.